Hola a tots, com esteu? Recordeu, diumenge dia 17 de maig hem de participar totes a la cursa de la dona de Reus 2020. No hi podem faltar, però abans necessitem una bona preparació física per poder realitzar els exercicis amb prudència i evitar lesions després d'aquest mes de confinament. Qui millor que la Íngrid Branya per explicar-nos com hem d'engegar motors? Ella és la presentadora del programa Activa't de Canal Reus i ens dona uns quants consells abans d'aquesta cita clau. Hola, jo sóc la Íngrid Branya i suposo que ja em coneixeu perquè sóc la presentadora del programa Activa't que fem aquí a Canal Reus. I hem arribat a la 8a edició de la Cursa de la Dona. I ara que podem sortir al carrer a fer una mica d'esport, us animo a totes, i també a tots, per què no, a sortir, perquè hem d'aconseguir combatre aquest càncer. Jo vull fer una crida a totes aquelles dones que no caminen, no surten, no fan esport. Mireu, el 17 de maig, que tenim la Cursa de la Dona, és el vostre repte. Tindrem un abans i un després del 17 de maig. Dintre dels programes de l'Activa't han fet diferents activitats com per escalfar, per no estar encarcarat. Doncs jo li diria a aquestes persones que es volen animar que es vinguin a aquests programes i que vinguin a aquests exercicis. El que hem de tindre clar és quin és el nostre objectiu. I l'objectiu depèn del ritme de cadascú, depèn de les seves condicions físiques. Per tant, és molt important escalfar i després, a poc, agafar el ritme. Doncs començar del cap cap als peus, doncs començar amb les torsions, amb les rotacions, després passaríem amb les espatlles, la rotació enrere, la rotació endavant, el cos que giri, també per fer les torsions laterals, després una miqueta doncs, estiraríem el tren inferior, mouríem aquests genolls que a vegades estan una mica encarcarats, els turmells, llavors intentant aguantar aquests exercicis de mobilitat uns 20 segons. Si sortim a l'exterior, segurament farà molta calor. Llavors, el que hem de prendre és aigua. És molt important la hidratació. Sobretot, roba ben còmoda. Si fa molta calor o fa molt de sol, doncs portar una gorra o una visera. Crema solar, que moltes vegades se les deixem. A més, les bambes. No vulgueu estrenar bambes noves, que sempre això el que fa és alguna durícia o alguna cosa que no ens permeti acabar la cursa. Jo, per acabar, només us voldria dir que totes, el 17 de maig, sortim a lluitar contra el càncer. Ens podem inscriure? Ja ens podem inscriure? Sí? Doncs què tardem? Doncs aneu a reusesport.cat i ens inscrivim. Recordeu-vos, us heu de gravar demostrant que som dones solidàries, que som dones saludables i que som dones lluitadores. Hi haurà un abans i un després. Mireu-vos l'Activa't. Al llarg d'aquests dies previs, l'Activa't us prepara també pel gran esdeveniment. Cada dia, de dilluns a divendres, a Canal Reus a 11:15 del matí i dissabtes i diumenges a 1:00, a les 9. Només queda animar-vos i recordar aquest portal web per fer la inscripció, reusesport.cat. 17 de maig, Cursa de la Dona. No hi falteu. El proper diumenge 17 de maig tenim una cita amb l'esport i la solidaritat. És la Cursa de la Dona. Aquest cop, amb unes circumstàncies una mica diferents, però amb la mateixa força que sempre. I el 17 de maig t'espero a la Cursa de les Dones. Una cita amb la solidaritat. Fem la Cursa de la Dona. Sigui quina sigui la teva edat i la teva condició física, inscriu-te i participa. Inscriu-te i participa. No t'animes? Apunta't, inscriu-te i ens trobem en allà. Jo ja m'he apuntat. T'apuntes? Jo ja estic inscrita. I tu? Jo també. I tu?